metro i mig, però ha de ser algú molt ràpid, Penseu que per adelantar un ciclista necessitem molt poc espai. Ens hem de preparar bé, hem de baixar la marxa per poder ser molt àgils. Tornem i tenim visibilitat suficient. Durant la curva no, a l'acabar la curva ja ho puc fer. Anem a la dreta. Senyalitza. Prepara. Mirant abans d'entrar que no hi hagi ningú perquè això és estret. Per més que no hi hagi senyal d'estretament, a la dreta. És estret i per tant el primer que entra és el primer que surt. Anem a la dreta. Seguim a l'esquerra, molt bé. Atenció a tots aquests carrers, perquè en tots aquests carrers no tenim senyal en cap lloc de prioritat, ni stop ells, ni nosaltres. Per tant, quan no hi ha senyals, qui té preferència? Quan no hi ha senyal, qui té preferència? En teoria el que entra primer. Com que el que entra primer? En una intersecció, quan no hi ha senyal, qui té preferència? Hòstia, aquí m'has pillat, Anem a la dreta. En una intersecció, quan no tenim senyals, el que té preferència és el de la dreta, sempre. Sí, el de la dreta, sempre. Per tant, cuidado, perquè el de la dreta té preferència. Perquè en tot